s'hi van acollir 16 propietaris i es va donar de subvenció gairebé el 92%, és a dir, és una bona notícia. Si, potser aquest any no hi arribarem amb la incorporació d'aquests supòsits, però sí que hi ha hagut l'aturada del Covid, que això també ens fa pensar que hi haurà obres que no arribaran a temps de presentar-se aquest any. És millor sempre la rehabilitació que no pas l'obra nova, però tal com tenim la realitat del parc edificat existent al centre històric, hem de ser conscients de que l'enderroc de vegades és indispensable. Per tant, hem decidit incorporar aquesta nova línia, aquest nou supòsit subvencionable, també al 100%, aquests enderrocs necessaris. No descarto un bon futur poder arribar a subvencionar obres noves, no en el mateix percentatge potser del que estem subvencionant les rehabilitacions, però sí que si algú construeix de nou i vol invertir al barri, vol vindre a viure al barri, doncs jo crec que l'hem d'acabar subvencionant.